Benvingudes i benvinguts, sigueu al Cafè de la Casa de la Vila, un espai dedicat als municipis del nostre territori que té com a objectiu conèixer la seva actualitat i també dels seus projectes de futur, ara que també encetem aquest nou any 2023. En aquesta ocasió marxem cap a la comarca del Baix Penedès, fem aturada a Calafell, un municipi costaner que gairebé té els 25.000 habitants i té tres nuclis de població: Calafell Poble, Calafell Platja i Segur de Calafell. Geogràficament limita l'est amb Cunit, al nord amb Castellet i la Gornat, al nord-est amb Bellveí, a l'oest amb el Vendrell i al sud amb el mar Mediterrani. Ens acompanya als nostres estudis per parlar una estona de l'actualitat municipal de Calafell i el seu alcalde, en Ramon Ferrer. Alcalde, benvingut. Molt bé, bon dia. Escolti, en primer lloc, doncs, preguntar-li com han sigut aquests anys de legislatura, ara que també encetem aquest 2023, per una valoració general, sobretot a Calafell, molt marcat per la pandèmia de la Covid-19. Bueno, sí, tu ho has dit, no? Ha sigut una legislatura que pensàvem que seria més tranquil·la perquè teníem una majoria àmplia per poder governar amb més tranquil·litat que la legislatura anterior, fins i tot, i bueno, doncs, ha sigut una legislatura marcada clarament per la Covid, que hem hagut de fer un reset pràcticament, no? I hem hagut de fer que l'Ajuntament s'aturés tota la seva activitat, marxés tothom a casa un temps i a partir d'allí, doncs, des de casa vam intentar fer el que podíem, amb uns mitjans precaris, no estàvem preparats per fer teletreball, no estàvem preparats tampoc per aquesta situació d'haver de prendre decisions des de casa sense saber res, no? Pràcticament ni què podíem fer, ni quines normatives podíem fer, sinó que cada dia anàvem improvisant una mica el que es feia. Va ser una etapa molt estressant, i després, doncs, ja a poc a poc s'ha anat recuperant la normalitat, però encara no estem del tot, no? Encara estem patint una mica els efectes econòmics d'aquesta aturada, sobretot en comerços, establiments, restaurants, de tot tipus. Llavors, nosaltres ho patim molt perquè bàsicament la nostra economia de la nostra ciutat, doncs, es basa en això, no? En l'hostaleria, en el comerç, i per tant hem notat moltíssim la pandèmia. Ens vam volcar com a ajuntament també a intentar ajudar els comerciants. Vam fer el que vam poder, però crec que hem sigut dels ajuntaments que més hem pogut ajudar i col·laborar amb ells. I bueno, de totes maneres, doncs, bueno, sempre, evidentment, doncs, no és sempre suficient, no?, l'ajuda que pot rebre de l'administració, però sí que en aquest cas, doncs, el que hem intentat és sortir el més ràpid possible d'aquesta situació, i hem intentat activar-nos de nou amb més empenta i més energia que mai, i bueno, aquest ha sigut una mica l'objectiu d'aquests últims mesos, no? Com es reactiva en aquest sentit? Aquest 2022 ha sigut una mica aquest any de la represa, en què hem tornat una mica a la normalitat. El turisme també de fora de casa nostra, ens hem basat molt en el turisme de casa nostra durant aquests anys de pandèmia, però com es reactiva, com s'ajuda evidentment a l'hostaleria per tenir aquest desencallament del turisme? Bueno, durant la pandèmia, els primers mesos, doncs, vam intentar fer un pla de xoc que vam consensuar entre totes les forces polítiques del consistori. Vam fer unes ajudes directes en què hem intentat, doncs, donar el màxim possible als establiments. Hem donat fins a 6.000 euros en els hotels, fins a 4.000 en els comerços. Depèn una mica, doncs, de les pèrdues que havien tingut en aquell moment, en aquell primer moment. Vam intentar, doncs, estar al costat d'ells per intentar, doncs, que poguessin reactivar-se lo abans possible. Però bàsicament hem après, doncs, que la millor reactivació és fer el que fèiem abans, amb normalitat, i inclús potser amb més activitats que mai, i per tant a Calafell ara, doncs, pràcticament cada cap de setmana hi fem coses, i això, doncs, també és una de les coses que abans ens caracteritzava, doncs, que hem recuperat i que podem, doncs, dir que això ens ajuda a sortir d'aquesta situació econòmica que hem viscut i que ens hem pogut reactivar, doncs, a base de ser com som. Quin projecte destacaria la present legislatura o que ha pogut desencallar, no?, durant tots aquests anys, per fer-ne una valoració general? Bueno, hi ha projectes que venien ja més preparats, no?, de la legislatura anterior, i altres que estem preparant i estem arrencant, però sí que és veritat, doncs, que és això que has dit tu, que la Covid ha marcat moltíssim aquests dos anys que pràcticament hem tingut aturada i que no hem pogut fer una activitat normal. Doncs s'han notat, no?, perquè en una legislatura de quatre, si te'n perds dos, pràcticament tens dos només per fer coses, i o tens coses engegades i les acabes, o tens altres, doncs, que estan per engegar, no?, i que ara sortiran, no? Hi han hagut moltes coses destacables, doncs, coses més importants, de major envergadura, com renovacions de carrers, de voreres, del passeig marítim de Segur, per exemple, que hem fet una inversió molt important de 2 milions d'euros. Hem obert també, hem ampliat el centre cívic que vam fer la legislatura anterior, i una biblioteca també allà al port.
la zona del port pràcticament des del 2015, que vaig entrar jo d'alcalde, que estava tot els locals tancats i tot abandonat, per dir-ho així, doncs l'hem pogut reactivar. Amb la pandèmia ens ha ajudat moltíssim també, que la gent buscava espais doncs, més diàfans i una mica doncs, que està més apartat de, i que hi hagués més espai entre la pròpia gent. I el port doncs, ha sigut un d'ells i crec que hem activat moltíssim el port durant aquesta legislatura i l'anterior i bueno, estem satisfets de que li hem donat la volta. No? Mm-hmm. Parlant ja d'equipaments municipals, entrar una mica en matèria municipal de Calafell, en alguns moments vostès han demanat a la Generalitat alguna solució, no?, a les escoles que es trobaven al límit de capacitat a Calafell. En quin moment està aquest projecte, no?, en mans de la Generalitat i si s'han de projectar futurs equipaments educatius a Calafell? Igual, estem exactament igual, perquè el que estem notant és que ens ve molta més gent a viure, però també és veritat doncs, que l'escolarització, tenim les aules a tope, ens venen més alumnes durant el curs, tenim matrícula viva, tenim un problema greu a tota la costa, però bàsicament a Calafell doncs, és més accentuat perquè el creixement és més important i això fa doncs, que durant el curs s'hagin d'obrir noves línies i noves aules i a vegades doncs, sense professors. No? I això doncs, és un problema, no? Perquè pels equip docent doncs, que està en aquell centre doncs, s'ha de repartir entre més aules i més alumnat i evidentment doncs, no arriben. No? I a vegades doncs, es triga bastant en poder dotar de professors aquestes noves línies i és un problema doncs, que tenim habitual ja en el nostre municipi en aquests últims anys i que estem esperant doncs, que la Generalitat es decideixi fer el pas de poder fer algun nou centre que ens caldria ja perquè doncs, ja tenim les aules ja dic saturades i creiem doncs, que ja toca, no? Que seria moment d'invertir, de fer una nova escola. Nosaltres estem disposats, hem dit ja quins terrenys podem cedir, també estem doncs, apretant perquè també es faci una ampliació de l'Institut de Segur, que per nosaltres també és important passar de 3 línies a 5, que podríem absorbir doncs, més alumnes, i bueno, aquest creixement que estem tenint, doncs, intentar doncs, que com a mínim tinguin sortida amb el més important, que és l'educació. També en aquesta línia de creixement de Calafell, cada cop més està creixent a Calafell, en aquest sentit és un municipi encara més desestacionalització en aquest sentit? Sí, abans has dit que estàvem al 25, no, estem als 30.000 ja, estem als 30.000 habitants empadronats, realment vivint n'hi ha 45.000, tenim un problema greu de que tenim molta gent que no s'acaba de fer el pas d'empadronar-se i que això és degut doncs, bàsicament a que tenen el metge a Barcelona i no volen perdre l'especialista que tenen del que sigui i això doncs, ho va manifestar l'altre dia amb el conseller de Salut que ens va venir a veure doncs, pel tema de l'ampliació de l'hospital comarcal i que doncs, li vaig dir que el problema no el teníem a les urgències sinó que el problema el teníem en què la gent no s'empadronava i no podien tenir un metge de capçalera, no? I per això anaven urgències. Sí que és veritat doncs, que cal reforçar les urgències perquè aquesta és la realitat de que tothom que té un metge de capçalera doncs, que no està empadronat el tenen a Barcelona, per nosaltres doncs, és un hàndicap perquè el que fan és anar a urgències i llavors el que fan és col·lapsar les urgències, no? I això doncs, no pot ser perquè tenim ja dic 15.000 persones que realment estan vivint al municipi però que no estan empadronats i per nosaltres també alhora suposa un menor ingrés de l'Estat. Tindríem uns 3 milions d'euros més d'ingrés que ens permetria fer més coses, més serveis i segur doncs, que podríem donar més satisfacció a tots els ciutadans que viuen allà. A l'estiu, a més, tenim el problema que això es multiplica, arribem als 100.000 habitants, Setmana Santa 120.000, aproximadament, i bueno, doncs, per sort doncs, ja dic que estem intentant fer algun tipus de campanya doncs, que la gent acabi donant-se compte de que Calafell s'hi viu molt bé i de que s'han d'empadronar, no? Perquè això ens doncs, ajuda a donar millors serveis i encara doncs, a viure-hi millor. I una mica doncs, el que volem és això, no? Que la gent que realment hi viu, que aquests 15.000 que no acaben de fer el pas, doncs, que el facin, que ens ajudin i que així d'aquesta manera també podran tenir ells més serveis. Mm-hmm. Parlava d'aquesta mobilitat, no? De tenir a prop aquest centre mèdic i de mobilitat, doncs també hem de parlar d'aquesta gratuïtat de la C32, com valora que també s'obri, no? Aquest peatge que encara està en funcionament. Bé, hem estat molt de temps apretant que això fos possible, entitats veïnals, d'associacions, moltes reunions cada setmana que no es veuen, que estan allà cada setmana reunint-se i apretant doncs, a veure quina podem fer, com podem demanar, on podem anar a parlar, en qui podem, ara en qui hem d'anar, una mica doncs, hem fet tot el procés.
Hem estat al Parlament, hem estat amb diferents consellers, hem estat amb diferents directors generals, vull dir que hem fet un periple bastant llarg de penitència abans, no?, de poder aconseguir aquest fet, i sí que la veritat és que ha sigut un procés doncs, bastant dur, però que al final doncs, ha donat els seus resultats, i bueno, doncs seguirem lluitant en aquesta línia perquè encara no estem satisfets del tot, però sí que hem aconseguit bastantes coses. Jo crec que canviar el model de bonificacions de l'autopista C32 ha sigut important, perquè ara se'n veig beneficiats més usuaris, que abans pràcticament el 80% de les ajudes o de la subvenció es donava directament amb un 5% dels usuaris, i ara s'aprofita molt més, un 40% dels usuaris doncs, tenen aquestes bonificacions, i per tant doncs, estem molt satisfets de que s'hagi pogut ampliar doncs, el nombre d'usuaris que tenen la bonificació dels peatges, i alhora també doncs, ara aquest anunci recent que s'ha fet, doncs, que el proper trimestre de l'any que ve, a veure si podem ja veure gratuït el tram entre el Vendrell i Cubelles, per entrada i sortida en aquestes entrades i sortides que hi ha entremig. D'aquesta manera, doncs, creiem que la C31, que és la que ens travessa pel mig del municipi, doncs es descongestionarà una mica, la podrem fer amb un caràcter més urbà, amb una travessera més urbana, amb un carrer, amb unes voreres més amples, amb arbrat, també amb un carril bici, i una mica doncs, que sigui més un carrer més del municipi i no sigui una barrera com és ara. Mm-hmm. Un dels principals objectius també de l'actual mandat ha sigut també fomentar encara més la participació ciutadana. Si no m'equivoco, també vam prendre una iniciativa que es deia el sofà amb l'alcalde. En què consisteix aquesta iniciativa? Bueno, això des del 2015 ja que ho estem fent, i la veritat és que és una iniciativa que ha tingut molt d'èxit, perquè en els 4 anys anteriors vam tenir 1.000 persones. Aquestes 4 anys encara no hem fet el balanç perquè hi ha hagut també la pandèmia, hem hagut d'adaptar-nos i fer algun sofà fins i tot virtual, però sí que estem satisfets perquè ens venen 30-40 persones en 2 hores concentrat, on trec el sofà al carrer, qualsevol lloc del municipi, normalment en llocs concorreguts on hi passa força gent, i d'aquesta manera doncs, sempre és més fàcil que algú s'assegui allà i digui el que pensa o el que li preocupa o quin problema té, i a veure si el podem doncs, entre tots solucionar. I nosaltres prenem nota, estem fent un seguiment de totes les actuacions que se'ns estan demanant, estem mirant doncs, de complir-les, hi ha coses doncs, que podem fer immediatament, hi ha altres que triguen una mica més de temps, i altres que també doncs, no es poden fer. Això també doncs, al final també els hi diem, no?, a la gent, doncs, que això que demanen no és possible. I bueno, serveix per això, per tenir molt contacte amb la ciutadania, perquè doncs, també la gent alhora fas pedagogia de què es pot fer i què no, i quines competències té l'Ajuntament i quines no, i alhora també doncs, el que fa és conèixer molt més la realitat del teu municipi. Mm-hmm. Alcalde, ja per anar acabant l'entrevista, a preguntar-li sobretot per aquests reptes de futur, ara que ja acabem aquest 2022 i s'han set aquest 2023, si té aquestes tasques pendents, no?, per aquest inici del 2023, o quins són aquestes línies d'actuació més immediates? Bueno, ara ja preparant una mica el final de legislatura, perquè estem a 6 mesos d'eleccions pràcticament, també preparant una mica doncs, ja tancant projectes que s'estan acabant de cuinar, i una mica doncs, intentar doncs, també explicar cap on anem, no? Explicar què hem fet, perquè hem fet ja crec una bona pila de coses i cal explicar-les, i també doncs, preparar ja les coses de futur, perquè això és com una màquina que no para. Vull dir, si estàs constantment fent coses i fent activitats, el municipi ho nota, el municipi es posa de moda, com jo crec que està ara Calafell, no?, que tothom el comença doncs, a conèixer i a parlar-ne, i crec que també doncs, això és fruit de que no es para, no?, i de que està constantment amb activitats, amb coses, sempre estem intentant fer inversió, també per modernitzar el municipi, i bueno, doncs és la gràcia de que aquesta roda, un cop la tens en marxa, doncs no s'aturi. No? Mm-hmm. Ramon Ferrer, alcalde de Calafell, moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Estarem ben pendents de tot allò que passi a Calafell. A vosaltres, un plaer.